En un raid d'aventura, els equips participants normalment es desplacen corrents o en bicicleta. Poques vegades tenen l'oportunitat de realitzar barrancs i menys tan espectaculars com el que van baixar durant el raid Gallaecia 2015. És el barranc de Xales, que desemboca directament al mar a través de la bonica cascada d'Ésero.